Ésser poeta, vestir sempre en el buit, sense fi, paraula a paraula, una obra que es perd endins de l'espai, ser-ne tan sols un manobre i no sentir-se mai pobre, ni no desistir-ne mai. Joan Vinyoli. Parlen les dones, la seva poesia tendra i forta. Ben poc s'atura en escoltar aquestes veus que, trasbalsades, un nou llenguatge, diuen, nascut al fons dels segles. Montserrat Abelló. Sents que et desfàs com aquells jerseis de punt de mitja que feia la padrina. Estiraves un fil i en un no-res del jersei només quedava el coll o el puny d'una màniga. Ara tu, igual d'inconsistent, t'aferres a una rosa. Antònia Vicenç. Jo em donaria a qui em volgués, com si ni jo me n'adonés d'aquest donar-me, com si ho fes un jo de mi que m'ignorés. Jo em donaria per un bes, per un de sol, però que besés i del besat em desbesés. Jo em donaria a qui em volgués, com si ni jo me n'adonés, com una almina que se'n fes. Josep Palau i Fabra. Divisa. A l'atzar agraeixo tres dons: haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser tres voltes rebel. Maria Mercè Marçal. El públic entra en una habitació on no hi ha cap seient. Arriba una noia atractiva i els fa seguir per un corredor. De sobte entra al vàter i tanca amb la balda. El públic sent com la noia fa de cos. Un cop tirada la cadena, la noia surt. Condueix el públic a la primera sala i se'n va. Joan Brossa. Jo sé que no l'estimes, no ho diguis a ningú. Tots tres, si tu ens ajudes, guardarem el secret. Que ningú més no vegi allò que hem vist tu i jo. Gabriel Ferreter. Passa el temps. Elemental saviesa, i tot mor. I jo començo una lenta davallada de cansament. Trobo, desfent-se a les mans, la teva calor. Ja m'ho van dir els vells poetes, que mai no he sabut escoltar prou bé. Marta Passarrodona. Aspa de molí de vent, quants aires t'han fet voltar i quants ocells t'han fregat en passar. Tot és fugisser i tu, dreçant-te gallardament. Molí vell i grinyolaire, el temps has desafiat, esmicoles el gradú i fas pujar a l'aigua en l'aire. Et veu, la ment emboirada, vigilant les nits de lluna, gegant, de braços estesos i de capa platejada. Joana Raspall.